José Irles Lloret y soy el presidente de la cofradía del Santísimo Cristo del Hospital. Esta profesora realmente pertenece dins de la Junta Central, pero se encarga la cofradía del Cristo de organizarla. La corporación municipal, desde que la realicem, realmente se volca toda en general, no hay ningún que falle, todos los años, incluso el año que va a ploure barbaridades, van a cumplir todos. Es una procesión diferente de todas las otras que hacemos. Es completamente de silencio, siguiendo a la cruz que va adelante en dos filas con el cirio, pero completamente en silencio. Està oberta a tota la gent, a totes les associacions. La gent participa, com veu, en roba de carrer, pot portar la seva medalla distintiva de la seva cofradia o de la seva associació, que és capulari, perquè ens consta que hi ha gent de fora dels pobles d'alrededor, entonces cada vegada té una miqueta més de participació. L'any passat se van repartir uns 900 ciris aproximadament, el donem així, el dona la cofradia. Esperem allò que este any puguin arribar als 950 o... estaríem molt contents que arribarem a aquesta xifra. Bueno, sempre se sent emocions noves, te queda algun anillo de que isca tot bé, de que no això, per sort d'un any el temps no amenaça, no n'hi ha de moment ni això, esperem tindre una bona professora. We'll be right back.